hemos dicho que esto no podía ser porque estábamos viendo venir lo que ocurría. ¿Tú sabes la suciedad que hay en el centro histórico? El negocio se ha convertido en un negocio que es una vergüenza. A més, complica l'accés a la vivenda perquè n'encareix el preu i perquè redueix l'oferta de lloguer. El lloguer turístic agota més, colonitzant més la resta i l'oferta de lloguer...